Molt bona tarda a tots i totes. El proper 28 de maig, Catalunya celebra unes noves eleccions municipals. Eleccions en què a la ciutat de Manresa les formacions polítiques que s'hi presenten s'hi juguen a ocupar els 25 llocs com a regidors al consistori manresà. Per això nosaltres volem donar l'oportunitat als candidats i candidates que posin sobre la taula les propostes que tenen per la ciutat de Manresa. I ho fem amb aquest debat electoral que hem organitzat conjuntament amb el Col·legi de Periodistes de la Demarcació de la Catalunya Central, Canal Taronja Televisió, El Pou de la Gallina, Nació Manresa, Ràdio Manresa, Cadena Ser i Regió 7. Perdó. A més de seguir el debat presencialment, tots els que estan aquí a l'Auditori de la Plana de l'OM, també ho poden seguir en directe a través de Canal Taronja Televisió i també a través online, a través de l'estreaming del mateix canal. I a més també es faran diverses remissions a Ràdio Manresa, a Televisió del Berguedà i, òbviament, a Canal Taronja, la primera de les quals serà avui a les 10 de la nit. Toca presentar els nou candidats i candidates que tenim aquí a dalt de l'escenari, puntualitzar que l'ordre de col·locació ha estat fruit d'un sorteig que hem fet minuts abans de començar aquest debat. I aquest sorteig ens ha donat l'ordre de col·locació i, per tant, l'ordre d'intervenció que hi haurà al llarg del debat. Però abans d'endinsar-nos, doncs, els presentem de la vostra esquerra cap a la dreta. Tenim a Marc Eloi, candidat d'Esquerra Republicana, Joan Vila, candidat d'Impulsem Manresa, Anna Querol, candidata d'En Comú Podem, poso cap aquí que els pugueu veure, Àngel Valentí, candidat del Partit Socialista de Catalunya, Josep Lluís Javaloyes, del Partit Popular, a Roser Alegre, de FEM Manresa, Ramon Bacardit, de Junts per Manresa, Sergi Perramon, de Front Nacional de Catalunya i Andrés Rojo, de Ciutadans. Com ha dit la Tània, l'ordre en què estan col·locats els candidats i candidates ha sigut fruit d'un sorteig i aquest sorteig també ens ha servit per repartir-los a tots i cadascun d'ells un sobre que no saben què hi conté. Ara mateix us ho expliquem a tots alhora. Aquests nou sobres, en cada un d'ells, hi ha una pregunta d'un bloc temàtic diferent de temes de la ciutat. Preguntes concretes, no obertes, que demanarem a les candidates i candidats que s'assenyeixin a respondre el que hi posa a la pregunta en qüestió. Com funcionarà? Començarà el Marc Eloi i obrirà el sobre. Llegirà la pregunta i, un cop llegida la pregunta, tindrà 2 minuts per desenvolupar-la. Un cop s'acabin aquests 2 minuts, que nosaltres també ja li farem saber quan ha esgotat el temps, hi haurà 5 minuts més perquè la resta de candidats i candidates puguin debatre sobre la pregunta en qüestió. Repetim, sobre la pregunta en qüestió i no sobre fer volar coloms, diguéssim. Anirem seguint, quan s'acabin aquests 5 minuts, hi haurà el Joan Vila, que obrirà el seu sobre, llegirà la pregunta sobre un altre bloc temàtic, 5 minuts més per debatre, i farem els 5 primers blocs així. Després d'aquests 5 primers blocs, hi haurà un moment de distensió, en el qual hem intentat, si sou seguidors i seguidores de com el Col·legi de Periodistes i la resta de periodistes de Manresa organitzem quan hi ha eleccions municipals, hi ha l'anomenat Joc dels Candidats. El Joc dels Candidats és un joc distès, amb preguntes més simpàtiques i no tan transcendentals. Perdó. I això, farem entre els 5 primers blocs i els 4 últims aquesta mitja part amb preguntes més simpàtiques. Per tant, res, assegurar-vos que avui hi haurà debat, que la nostra intenció és que no siguin espitxos electorals, sinó que hi hagi una mica de dinamisme i pregunta-resposta. Per tant, sense més preàmbuls, senyor Marc Eloi, quan vulgui pot obrir el sobre amb la pregunta. Estava obert el sobre. Sí, sí, no els hem llepat per tancar-los, diguéssim. Molt bé. Molt bé, doncs, seguretat, realitat o percepció? Manresa és una ciutat insegura? Comencem. Comencem. Manresa és una ciutat de 80.000 habitants i, per tant, hi passen coses i no ho podem obviar. De fet, hem tingut problemàtiques, no les hem defugit i hem aplicat mesures.
I ho vam fer des del primer moment, sortint de la pandèmia, en un moment crític per la sensació, la percepció de seguretat, en què hi va haver algun conflicte. Com? Doncs recuperant les patrulles compartides al carrer, Mossos d'Esquadra i policia local, que entraven als comerços, que visiten els comerços i que feia més de 10 anys que no existien, posant càmeres de seguretat, i això ho hem fet amb dues tongades, unes ja estan posades i arribarem a la vintena ara amb unes càmeres que estan ja encarregades. Amb una comissaria de proximitat, també fa pocs mesos va venir el conseller, va dir que Manresa tindria la primera comissaria de proximitat perquè és un nou sistema de poder acostar a les comissaries, al centre, allà on passen les coses. Al seu dia els Mossos d'Esquadra van construir comissaries a les afores de la ciutat. N'hem de tenir un centre, un punt de trobada. Què més? Compartir tot això a través d'una taula de seguretat, que hi hagués tots els agents implicats. En un any i mig n'hem fet 5 de taules i ho hem pogut compartir. Finalment, jo ho he dit moltes vegades, els problemes de seguretat no es resolen només amb més policia, es resolen amb polítiques socials. I aquí hem fet dos projectes importants, el Sostre 360 i el que en diem Model Manresa, un projecte sorgit dels Mossos d'Esquadra i en col·laboració amb l'Ajuntament de Manresa, per tal d'atendre aquelles persones, normalment joves, sols, sense xarxa, sense estructura familiar, que acaben amb la delinqüència. Per tant, jo crec que la feina, si més no, s'ha fet i les dades, això sí, són objectives, s'ha reduït el nombre de delictes a la ciutat. Fantàstic. Ara començaran els 5 minuts de debat, que serem estrictes amb els tempos. Ara bé, no, si algú no té res a dir, no cal que parli, diguéssim. No, vull dir que tampoc estarem mesurant amb un cronòmetre si algú parla 5 segons més que algú altre, d'acord? D'altra banda, sigueu breus perquè tothom tingui dret a rèplica. Sergi. Posarem que estic més còmode, se'm sent bé? A Manresa tenim una nova realitat criminal i moltes vegades, durant la campanya, ens hem pogut acostar a veure comerciants, gent jove, que ens expliquen que potser amb 20 anys que porten vivint a Manresa, doncs no havien experimentat tants delictes. Aleshores, el que ens queixem nosaltres és que es parli de percepció d'inseguretat, com si els ciutadans, en comptes d'anar a la comissaria, haguessin d'anar al psicòleg. Vostè, alcalde, deia que les dades són objectives. Sabem que hi ha uns caps polítics de la policia i les denúncies es poden entrar de moltes maneres, per tant, es solen trampejar. El tema de la comissaria de proximitat, a Catalunya, Manresa no funciona com Japó. Els kobans japonesos són aquests quioscos on hi ha el policia de barri amb la bicicleta, i aquí a Manresa això no funciona. Hi ha un nou perfil de criminalitat que a Occident no estem acostumats. Creiem que cal més policia al carrer. És veritat, perquè Sergi, tenim... Volen parlar tots els candidats, per tant... Acabo amb 2 segons. I és important perquè fa un efecte dissuasiu. Hi ha ciutats com Vilanova i la Geltrú, que té 10.000 habitants menys que en tenen. Josep Lluís, que... Acabes de dir que sembla ser que estàs satisfet amb les dades que tens de seguretat, dades oficials. Jo entenc que no és massa correcte tot això, perquè l'acumulat en dades oficials del Ministeri d'Interior de gener-setembre del 2019, el 2022, és a dir, no el 21, el 22, sinó entre la pandèmia pel mig, els delictes de salut pública han augmentat, els delictes de robatori han augmentat un 30%, els delictes contra llibertat i indemnitat sexual s'han seguit continuant fent 67 delictes contra la llibertat i indemnitat sexual i en 9 en plena atracció, i alteracions d'altres delictes penals ha augmentat un 14,5%, sense comptar la xifra negra, que ja ho sabràs que és les denúncies que no tenen el recorregut necessari. Sí, acabo. Evidentment no podem estar satisfets amb aquestes dades. Senyor Valentí. Sí. Bona tarda a tothom. A veure, aquí
ja podem veure d'entrada dos models de seguretat diferents. Nosaltres aniríem més a un model més senyit a peu de barri, a recuperar la figura del policia de barri, doncs que doncs, feia 10 anys doncs, que s'estava donant a terme i s'ha deixat de fer, com una policia doncs, que és més atenció de caminar pel barri, d'entrar als comerços, de poder doncs, parlar amb la gent i poder una mica solucionar els problemes d'incivisme i inseguretat que es perceben de manera molt puntual, perquè evidentment no estem en una ciutat insegura en general, però sí que hi ha mesures que s'haurien d'aplicar i en aquest cas en més temes de convivència i civisme. D'acord. Senyor Rojo, després Roser Alegre i Ramon Bacardí. Vale. Gracias, buena tarde a tothom. Es verdad de que los números dicen que ha bajado, los que hemos estado en la mesa de seguridad nos han ido dando los datos sesión tras sesión, pero también es verdad de que la sensación, no solamente de los manresanos, sino de la gente de alrededor, es que todavía Manresa tenemos muchos deberes que hacer sobre los temas de seguridad. Y no podemos estar contentos hasta que el incivismo no sea aceptado en esta ciudad. No podemos tolerar, o sea, un 1% es demasiado. En estos temas de seguridad tenemos que ir al 0%. Sabiendo dónde vivimos, señor Marcaloy y el resto de compañeros, de que somos una ciudad, una gran ciudad, que obviamente somos humanos y que eso provoca lo que provoca. Pero no podemos estar contentos mientras que eso no esté al cero o trabajar para ello. Y estoy de acuerdo, y acabo, de que la policía no es el único remedio, hay que hacer mucho tema social, pero también es verdad, y estoy con el señor Sergi Perramón de acuerdo en que son disuasorios. Y eso es importante, porque cuando hay efectivos se van fuera. Roser. Jo voldria dir que bàsicament amb el tema de la seguretat el problema que ens trobem avui dia sobre la taula és que hi ha qui està utilitzant aquest discurs de la por, que en cap cas podem analitzar la por que pot tenir la ciutadania, no? a moure's pel carrer, doncs està utilitzant aquest discurs per assenyalar directament a determinats col·lectius de la ciutat molt específics. I aquí és on anem el problema. Parlar de criminalitat en els termes que algú fa ens sembla una mica fora del lloc. Aquí també hem de distingir molt bé a vegades quan parlem de civisme, criminalitat i convivència. I sí que és cert que tenim molta feina a fer en el camp de la convivència i de la cohesió social i que per això cal impulsar realment polítiques socials que vagin en aquest sentit a teixir xarxa, comunitat entre els barris, doncs perquè totes ens puguem sentir segures i no assenyalar a l'altre com el culpable de la por de les persones de la ciutat. Ramon Bacardí, Joan Vila i Anna Carol. Molt bé, doncs jo me n'alegro molt que el senyor alcalde doncs, hagi modelat el seu discurs dels darrers 6 mesos i, per tant, coincideixo molt amb el diagnosi i amb les mesures que han pres darrerament. Fa 6 mesos vaig començar a parlar de seguretat i de seguida se'm va titllar de dretes i coses així. Ara veig que les esquerres també han adoptat aquest discurs. Me n'alegro. La percepció d'inseguretat és una realitat, bàsicament perquè l'enquesta que fa la DIVA, que va fer els ciutadans de la província de Barcelona, pels ciutadans de Barcelona, de la província, el 17,7% és un problema greu, la percepció d'inseguretat. I per Manresa, el 40%. De fet, jo sempre dic que les dades no fan més que reflectir la realitat. Anar al carrer és la major preocupació dels ciutadans. Senyor Bacardit, falten dos... Sí? Doncs vinga, Joan Vila. Jo també faria aquí i posaria una falca en el sentit de que nosaltres tots proposen de posar més policies quan en tenim uns quants que estan de baixa. Intentaríem reactivar tot el tema de la policia, coordinar-los d'una altra manera, amb una direcció ferma, diguem-ne, que no fos política, i aleshores que els dos cossos, tant Mossos com policia local, actuessin de manera conjunta. El tema de la taula de seguretat no en parlaré perquè em van vetar per anar-hi l'última i, per tant, és el caire que li volem donar a aquesta taula. Anna Carol, l'última, només reitero per les següents preguntes, cenyim-nos a la pregunta. La pregunta era realitat o percepció? Manresa és una ciutat segura? Aquí tothom ha fet servir el seu programa electoral i no s'ha cenyit a respondre. Anna, quan vulguis. Doncs dèiem, sobre si Manresa és una ciutat segura, no és especialment insegura, però la seguretat és una cosa molt important, és un dret important. Només contestar el que deia l'alcalde, deia la taula de seguretat en què hi ha tots els actors. Bé, nosaltres ja fa bastant de temps vam proposar i vam plantejar en una instància que per cert es va perdre
que hi hagués un Consell de Seguretat en què sí que hi hagués tots els actors. Creiem que si és important la percepció de seguretat, és important que hi hagin les entitats de dones, que hi hagi les entitats que treballen amb persones amb risc d'exclusió social, que hi hagin treballadors socials i educadors socials en aquest, nosaltres anomenem Consell, per realment parlar de la seguretat de forma integral. Molt bé. Continuem amb la segona pregunta, o sí, senyor Eloi? Bueno, funcionament l'hauríem d'aclarir, perquè si són 5 minuts ja devem portar 7 o 8 i a més tothom m'ha contestat a mi i ara no tinc dret a respondre a ningú. Sí, per al·lusions, sí. Si vol fer contrarèplica, és que la seguretat és un tema. Sí, la seguretat entenem que... Un debat. Jo en cap moment he dit que la seguretat estigui content de la situació. Ho dic perquè algun candidat ho ha dit i la seguretat em preocupa i em preocupa molt. I dic... Hem activat moltes propostes, moltes mesures policials, però també socials, i n'activarem més. I crearem un comissariat al proper mandat perquè coordin totes les polítiques de seguretat. Les de seguretat que tenen a veure també amb el civisme, amb la convivència, amb la neteja, amb l'enllumenat públic, etc. La seguretat és molt transversal, aquesta sensació de seguretat és molt transversal i per tant l'hem de treballar de forma transversal. Bé, doncs ara sí, passem a la següent pregunta. Li toca al senyor Joan Vila obrir el sobret. A veure, quina és la pregunta? Estan nerviosos, eh? Home, és molt llarga. Diu, Manresa només té una residència pública. Tenint en compte l'envelliment de la població, què proposen per incrementar el nombre de places públiques? Uh-huh. Doncs, senyor Vila, endavant, els seus 2 minuts. Molt bé. Home, no és un tema fàcil. El tema de la residència és un tema que ja portem arrossegant durant molt temps. Hi ha la residència del Xup que s'hauria de poder activar d'alguna manera, però des de la Generalitat també hi posen alguna pega. No tenim la sort de tenir el Rufián aquí amb nosaltres, sinó segurament ens el prometrien. I sí que és cert que nosaltres hem d'activar sí o sí, perquè el sòl aquell ens el van donar i per tant caduca i hem de fer d'alguna manera que es pugui activar. Nosaltres proposem que amb el sector privat puguem conjuntar, diguem-ne d'alguna manera, llits públics perquè puguem tenir aquest dispendi, aquest servei, diguem-ne, de llits a la gent gran. Per altra banda, les places que tenim actualment tampoc les tenim gaire ben vetllades. Tenim la nostra gent gran que estan rebent menjar que ve de 70 quilòmetres enllà, quan tenim aquí infraestructures per poder cobrir aquestes demandes. El tema de la residència és un tema que ens ocupa i que ens preocupa, però és un tema que és complicat en tant que nosaltres no podem gestionar-ho. Voldríem que s'activés d'una manera definitiva la residència que està parada a l'Avinguda de la Concòrdia i que d'alguna manera allà també hi haurien llits i pactar amb ells la possibilitat de que poguessin tenir també uns llits de manera pública. La gent gran és el gran oblit. Nosaltres proposem de fer una regidoria específica d'ells, per la gent gran, i que evidentment això aixoplugaria també tot aquestes necessitats que ells reivindiquen. És complicat. Hem parlat de fer el Salvis de Carner un centre de dia. Tenim un centre, un espai que està totalment infrautilitzat i que per tant també li podríem posar un ús als usuaris de la plaça Catalunya. Nosaltres vetllem i buscarem la manera de poder donar aquesta cobertura. Molt bé, senyor Vila, ha demanat la paraula a la senyora Carol. Endavant. Bueno, en primer lloc, el que hi ha respecte a la residència del Xup és un incompliment d'un acord signat per l'Ajuntament amb la Plataforma de Gent Gran i amb l'Associació de Veïns del Xup. Vull dir que hi ha un acord, l'Ajuntament es va comprometre a construir aquesta residència i no ho ha fet. Nosaltres sabem que aquesta residència s'ha de construir i és urgent. I no en tenim prou amb residències privades o possibles concerts. El sistema de residència concertada és un sistema que ja hem vist amb la pandèmia que no funciona i que falla la nostra gent gran dependent. Per tant, necessitem una residència plenament pública i també que la residència de la Font es posi al dia i que sigui digna per la nostra gent gran. Evidentment, necessitem una Generalitat de Catalunya i no hi ha cap d'aquests grups en el Parlament que recolzessin la plataforma quan hi va ser i va sol·licitar doncs, que es posés en marxa aquesta residència. Senyor Bacardí, t'havia demanat la paraula abans. Sí, a veure, és molt important no fer demagogia, ja sé que ho diem sempre, però en aquest cas especialment. És a dir, quan el senyor Vila, en el debat de la gent gran, va dir que encarregarien a Fòrum la construcció de la residència,
O sigui, a mi se'm va, vaig tenir un petit curtcircuit perquè denota absolutament desconeixement de com va l'Ajuntament i com va l'administració de la Generalitat. La concertació de places depèn de la Generalitat i no es pot modificar si el conseller de Drets Socials va a Santa Coloma o no. Això ho sabem tots i, per tant, no diem tonteries. Quan la concertació, quan s'aixugui el dèficit fiscal i es pugui prioritzar polítiques socials, senyora Caró, doncs podrem, segurament, la Generalitat concertar més places i el nostre compromís és, quan ja hagi concertades les places de l'urgència del XUP, l'Ajuntament farà que es construeixi l'urgència del XUP. Senyor Valentí, al seu torn. Aquí Manresa ha tingut l'efecte invers a el que ha passat a Santa Coloma. Aquí Manresa, abans de la pandèmia, va venir el conseller també anunciant que es faria la residència amb aquest solar que un privat va cedir a l'Ajuntament, un anunci ja ferm, sense que tingués d'haver-hi unes eleccions pel mig, i això sí que és un incompliment fregant respecte a el que ara s'ha anunciat a Santa Coloma i que és totalment inversemblant. No? Nosaltres, al Parlament, sempre hem estat al costat de la plataforma de pensions públiques, amb Víctor Feliu, el seu president, ho sap ben bé, perquè vam ser els primers de portar-los al Parlament per denunciar-ho això davant de la comissió en concret. No? I Ramon, t'ho vaig dir l'altre dia al debat de la gent gran, el conseller que va fer aquell anunci pervers a Santa Coloma a Gramenet, doncs és un exconseller d'Esquerra, del govern d'Esquerra, però exmembre de CiU i de PDeCAT. Aleshores, diguéssim, tornem a estar a l'aliança de sempre. Gràcies. Per això ja no hi és, a Junts, ara. No. Senyor Javaloyes, és el seu torn. Nosaltres també estaríem d'acord que aquesta residència pogués tirar endavant, sempre i quan les places fossin concertades, perquè places a nivell públic no ens en fan falta, perquè no ens sobren, haurien de ser places concertades, però també és cert que nosaltres pensem que el millor lloc on pot estar un avi és a casa seva i passar els seus dies a casa seva i llavors augmentar les assistències, les ajudes assistencials. Llavors, nosaltres proposàvem posar podologia i perruqueria, anem a suposar, a casa dels avis que tinguin impediments per sortir de casa, pues ajudar a tindre aquestes ajudes. És el torn del senyor Perramon. Ara tots estem parlant, tots estem molt d'acord que es faci la residència del XUP, però com bé dèiem, és competència la Generalitat i per què no gestionem el mentrestant? Clar, el que podem fer nosaltres és promoure serveis que facilitin a les persones continuar vivint al seu domicili. Moltes d'aquestes persones, el lloc on estan més còmodes és a casa seva. De fet, hi ha un concepte als països nòrdics que se'n diuen les iniciatives d'habitatges compartits, on tenen serveis socials, d'assistència personal, d'higiene, etc. Mentre lluitem per això, clar, hi ha un pas de temps que aquesta gent gran es quedarà sense places. Seria important posar en èmfasi aquesta mesura, també. Senyor Marc Aloi. Sí, no, m'agrada perquè coincidim bastant, és a dir, hem de tenir clar quines són les competències municipals i la de residència és de la Generalitat. Quina és la municipal? El servei d'atenció a domicili, que és el que vol la gent, el 98% de les persones grans volen seguir vivint a casa i per això hem triplicat en aquest mandat les hores d'atenció a domicili, de 38.000 hores a 95.000 hores. La residència, sí, hi ha gent, persones que són dependents i necessitem una residència. Si tinguéssim 90 places concertades, la podríem construir. Si en tenim 20 o 30, no la podrem construir perquè no és prou gruix. El que hem de fer és concertar algunes de les places que ja tenim. I sobretot treballem amb els habitatges tutelats i per això a la plaça Major també hem concertat municipalment 4 habitatges dels que ha construït Sant Andreu Salut per persones grans. Se'ns està acabant el temps, ens queda el torn de la Roser primer. Sí, jo seré breu perquè sí que m'agrada intentar-me cenyir bastant el temps i ja veig que l'hem esgotat. Jo només dir que algú ha afirmat que hi ha un excés de places públiques, no?, que ens sobren, i a mi em sembla que justament el que hem de reivindicar és que en falten moltes de públiques, perquè la millor garantia d'estar coberts al final és tenir un sistema que garantista amb les places públiques. És el millor sistema per poder donar un millor servei a la nostra gent gran i a tota la ciutadania. I ja fora de temps, senyor Rojo. Sí, a mi també m'agrada cenyir-me al temps, però és que estic con cero. Però bueno, intentaré. Es verdad que hemos aumentado la atención domiciliaria. Hay algunos candidatos que llegan tarde porque ya se ha hecho un gran trabajo aquí. Se ha trabajado muy bien y por eso tenemos que decir que estamos contentos nuestro grupo municipal. Respecto a la residencia del XUP o lo que pudiera ser, obviamente se necesita más residencia pública.
Porque aunque la gente quiera estar en casa, se va a requerir de que, gracias a que cada vez vivimos más, esas enfermedades asociadas con la vejez van a necesitar de una asistencia. Y yo quiero recordar que nuestro grupo parlamentario presentó una proposición en el Parlamento para hace ya 3 años y algo, 4 años, para que esta se pusiera en marcha y todos estábamos de acuerdo. No sabemos lo que está ocurriendo. Pero, ¿cómo queremos que nos vayan a hacer una si la que tenemos hecha no cumple con los requerimientos adecuados para la FON? Por favor, señores de la Generalitat, vengan aquí, hagan las inspecciones que tengan que hacer y pongan de forma adecuada lo que ya debería estar funcionando correctamente y no lo está. Y, por supuesto, habíamos llegado a un acuerdo, vamos a movernos en ese sentido. Bé, doncs, fins aquí em sembla que aquest bloc de residències públiques. Anna Carol, ja molt sobrepreparat. A veure quin bloc tocarà. Cultura i esports. Què pensen fer amb la cultura i l'esport, les eternes parentes pobres? Molt bé. Doncs, si és veritat que sovint molta gent a Manresa no té l'accés que hauria de tenir al gaudi de la cultura i a la pràctica de l'esport, i una de les coses que veiem és que, a més, això literalment va per barris. Per tant, una de les coses que per nosaltres és importantíssim és que tota la política de cultura, els projectes de cultura i d'esports es facin amb una mirada completa de ciutat, barri a barri, i garantir que coses tan senzilles com que la festa major arribi a tots els barris de Manresa, perquè hi ha gent doncs, que li toquen realment lluny a un munt de temps d'autobús de casa seva. És una de les coses que per nosaltres és més important, que la cultura arribi a tothom i també que aquest accés a la cultura i a l'esport arribi a tota la infantesa. Un dels problemes grans de la ciutat és una enorme segregació escolar que es dona durant les hores lectives, però que es nota sobretot després, amb aquells nens i nenes que tenen accés a l'educació en les arts, a la pràctica de l'esport, a la cultura, perquè les seves famílies poden, i aquells nens i nenes doncs, que no el tenen. I el que volem garantir és un currículum que inclogui allò escolar i les extraescolars o l'activitat esportiva i cultural per cada infant, per garantir que tots els nens de Manresa, tots els nens i nenes de Manresa, tenen aquest accés i aquesta millora en les seves oportunitats educatives és el que ens portarà en un futur molt breu a una societat també més cohesionada i d'oportunitats i de futur. Joan Vila. Bé, amb el tema dels esports i sobretot també lligant-ho una mica amb el que estaven explicant ara, nosaltres hem fet una proposta que entenem que és ambiciosa, com totes les que hem fet, pensant en un objectiu de 2040, que és fer una ciutat esportiva a la zona del Congost. Allà podríem aixoplugar tot aquest model, diguem-ne, esportiu que tenim a la ciutat, que ara el tenim una mica dispers, i sobretot la gent que estan competint a alt nivell. Entenem que el que es reclama a l'esport escolar i demés hi hem de fer amb cert èmfasi. Nosaltres també activem la pista del Castell, amb el programa que hem fet del Parc de Puigterrà, i evidentment són sensibles amb aquest tema perquè entenem que també és un element cohesionador. Uh-huh. Àngel Valentí, sí. Ja he vist que aixecaves la mà. Això, merci. D'aquestes dues parentes pobres, la que és més pobra en aquest sentit és esports, a dia d'avui, perquè si mirem en cultura, hi hem abocat en aquest mandat gairebé 10 milions d'euros i simplement a un tema de cultura, que és el barroc. Aleshores, aquí hem de totalment canviar el focus. No calia aquesta quantitat tant que diguéssim que no es va manifestar al principi, que nosaltres vam sumar i donar aquesta quantitat. L'alcalde em dirà que una part d'elles són de subvencions europees, però evidentment la resta dels 5 milions d'euros són de fons propis dels ajuntaments. No? Evidentment, amb aquests 5 milions d'euros hagués pogut dinamitzar més el món cultural en altres àmbits. Calia fer el Museu del Barroc, no, però no a aquest preu.
I pel tema d'esports, que és el que em vull dedicar una mica més, és doncs, incrementar molt tot el que són els equipaments esportius de barri, que estan també molt deixats, fer doncs, també un finançament a entitats Senyor Valentí, i clubs. Senyor Valentí, s'ha allargat molt amb el tema del Borroc, em sap greu. Javaloyes. Sí, evidentment Manresa és un referent en cultura. Estàvem parlant del Museu del Borroc, estem totalment d'acord. L'única pega que aquest museu ens està costant un 75% del pressupost inicial afegit. Perdoneu, senyeixin-se a les preguntes. Sí. Què pensen fer amb la cultura i l'esport? Sí, seguia dient que Manresa és un referent a cultura, tenim el Casino, tenim el Cursal, tenim l'Anònima, que és un espai multicultural, i en referent a l'esport, el que cal és fer arribar l'esport a tots els barris, a tots els nens, i que fins que no tinguin que entrenar a fora dels seus barris, hagin d'anar a jugar o a entrenar fora del seu municipi fins i tot. Sergi Perramon? Si la cultura i l'esport són les germanes pobres de la política municipal, la cultura catalana és la sense sostre, perquè com cada vegada el que és la cultura catalana es desprioritza més dins dels pressupostos municipals. L'Ajuntament de Manresa, Manresa és un municipi català, per tant, nosaltres destinarem més pressupost municipal, més partida municipal a la cultura catalana, que entenem que és la nostra, i no ens aventurarem amb coses globalistes i altres projectes que es poden finançar des d'altres administracions. Ramon Bacardit. Molt bé. Doncs cultura i esport tenen en comú que hi ha un centenars d'associacions i entitats que mouen centenars i milers de canalla, centenars i milers de voluntariat. Nosaltres creiem que els equipaments esportius tenen mancances molt importants i per tal cal fer un esforç d'inversió important en tot el que és posar i actualitzar equipaments esportius, a part del Baxi. Tots els pavellons tenen mancances, gairebé tots, i per tant ens falten també pistes esportives. Per la canalla. Referent a la cultura, nosaltres fem una proposta de separar cultura del que és patrimoni i cultura com a cultura cívica i de creació artística. Nosaltres creiem que s'han de recuperar festivals com el de Manrusiònica, hem de tornar a recuperar que el sector escènic teatral, que funciona bé, per cert, a Manresa fem coses bé, jo ho dic sempre, cultura i esports s'estan fent les coses bé. Per tant, sí? Sí. Andrés Rojo. Bueno, yo entiendo la cultura catalana como todo lo que se hace dentro de Manresa, porque que yo entiendo, estamos en Cataluña y por lo tanto la cultura propia de Manresa es cultura catalana. Pero dicho esto, lo que tenemos que hacer, los presupuestos son finitos, no son infinitos. ¿En qué tenemos que trabajar? Pues tenemos que trabajar en líneas de convenio con la empresa privada para que nos ayude en algunos de estos temas. Sobre todo, ¿en qué? Por ejemplo, pues en el deporte femenino. Todos hemos visto cómo el waterpolo femenino estaba en lo más alto y, sin embargo, no tenía ningún sponsor serio detrás para... Pues eso tenemos que promover, debemos de ser partícipes de eso. Y, por ejemplo, centros de alto rendimiento. ¿Por qué no montar aquí centros de alto rendimiento que pongan a Manresa en lo más alto del deporte? Gràcies. Roser. Sí, que tenim un potencial enorme tant en el camp de la cultura com de l'esport a la ciutat, jo crec que ningú pot negar, no? Sobretot a nivell d'entitats i associacions, d'esport de base, però també de la part cultural, que dia a dia fan que passin coses a la ciutat. El que no passa és que sigui accessible per tothom, per a la majoria. I, per tant, les nostres propostes van encaminades a que tant la cultura com l'esport sigui d'ús públic, accessible a tothom, gratuït, i, per tant, en el camp cultural, que passin més coses al carrer, a l'espai públic, a les places, que pugui accedir-hi tothom de forma gratuïta, i amb l'esport igual, que puguem obrir els patis de les escoles perquè pugui gaudir-ne infants, joves i tothom que vulgui durant fora l'horari lectiu. Vinga, va, Marc Eloi, que gairebé això ho hem aconseguit. Aquesta és una ciutat que batega amb la cultura i l'esport gràcies a un fotimer d'entitats que hi tenim i que passen moltíssimes coses i som referència amb un equipament com el Cursal. Però tenim necessitats i per tant nosaltres hem plantejat el districte cultural, és la recuperació de 5 equipaments actualment en desús per l'ús de la cultura, per la creació a l'Anònima, per la cambra, la dansa a l'Auditori Sant Francesc, per l'Escola d'Arts Escèniques, el Teatre Conservatori, el nou arxiu que feia anys i anys que esperàvem i el Museu del Barroc. Per cert, la intervenció és a l'antic col·legi Sant Ignasi. Són 9 milions d'euros en un equipament de 8.000 metres quadrats que ens servirà per moltes coses, entre d'altres pel Museu del Barroc. I ha estat finançat amb un 65% per diners de fora. Per tant, a l'Ajuntament li ha costat 3 milions i mig d'euros. Fantàstic. Bé, doncs ara és el torn del candidat del Partit Socialista, senyor Valentí. Ja pot obrir la seva pregunta.
Què farem per reduir les llistes d'espera a la Fundació Altaia? Tema sanitat. Què faran per reduir les llistes d'espera a la Fundació Altaia? Bé, l'alcalde ja ho avançava. És una competència, en aquest cas, de la Generalitat. Aquí, primer, doncs, reconèixer tota la feina que s'està fent des dels professionals de la salut de la ciutat i a més agrair també tot el que s'ha fet durant la pandèmia, una època doncs, que tots vam patir molt, i en aquest sentit doncs, reconèixer, i jo crec que a Manresa el que li caldria és, i això ja ho vaig dir-ho en el debat de les persones grans, és reconèixer amb un acte d'homenatge a tots aquests professionals que durant la pandèmia s'hi van deixar la pell, no només els sanitaris, sinó tots els professionals implicats, serveis de seguretat, tot el món implicat en la cura de totes les persones doncs, que van patir la Covid. No? I això, reduir les llistes d'espera no està a les mans de l'Ajuntament de Manresa, però sí que el que podem exigir a la Generalitat, cosa que no hem fet, és de millorar tots els caps de salut a la Manresa. Potenciar els caps de salut a tots els barris, que no se'n tanquin més, i això sí que l'Ajuntament ha de plantar cara davant del govern de la Generalitat. I, evidentment, crec que no s'ha fet. Sí que s'ha recuperat de nou el dispensari del XUP, això és una bona notícia, cal reconèixer l'acció, però els altres caps que en tenim constància, doncs alguns d'ells s'han tancat, s'han fusionat, però jo crec que cal reivindicar des de l'Ajuntament doncs, posar la salut dels manresans en primer lloc de tot i esperar doncs, això que l'Ajuntament doncs, es planti davant de la Generalitat per reclamar doncs, totes les millores en polítiques de salut que es puguin fer. Mm-hmm. Algú altre? Ramon Bacardit. Jo crec, Anjo, que t'han fet una pregunta trampa. No, li hem fet directament amb ell. Escolteu, eh? Es poden reduir les llistes d'espera d'Altaia? Mercè, no t'espantis. Clar que sí, amb la ciutat saludable. La ciutat saludable, que és el que ha fet la Mers Tarragó, és prevenir, és a dir, que la gent no hagi d'anar a Altaia. Evidentment, si et trenques la cama és potser perquè has caigut a una vorera. Per tant, cal intervencions a l'espai públic, cal establir circuits sostenibles d'atenció integral, podem promoure i facilitar la consolidació d'un hub entorn a la salut i l'esport, revisió dels criteris d'intervenció a la ciutat per tal que l'espai públic sigui tal. És a dir, la prevenció és la millor de les mesures i que des d'aquest punt de vista hi ha hagut molta feina i en podem fer moltíssima més. Senyor Rojo. Sí, bueno, ahora van a ser los ciudadanos quien tienen la culpa de estar en lista de espera. Pues no lo sé, pongámonos todos a salir a correr todos los días y a ver si así la reducimos. A ver, seamos serios, es que en Cataluña ha sufrido uno de los mayores recortes de todo el Estado en sanidad y esto nos está pesando. Y no queda otra cosa que sentarnos allá con los señores de la Generalitat, con nuestros grupos parlamentarios dentro de lo que es el Parlament y decirles, oiga, vamos a poner de acuerdo y vamos a solventar esto. Hay que poner más dinero en una cosa que es tan importante como la salud. Es que creo que eso debería estar por encima de cualquier cosa. Tenía que ser un servicio garantizado y un servicio urgente. Nadie puede esperarse 2 meses a ver si tiene algo aquí que le duele. No, hombre, no, eso no puede ser. Senyora Carol. Vale. Com que no tinc molt temps, no explicaré tot el que es pot fer amb salut comunitària i tot el que volem fer. Només un comentari sobre l'actual regidora de Salut. Durant tota la pandèmia no va convocar ni una sola vegada el Consell Municipal de Salut per demanar, per consultar amb els professionals i amb les entitats de la ciutat. I segons el propi Ajuntament ho va fer perquè hi havia una pandèmia. Vale. Hi ha hagut cap queixa d'això? Potser hauríem de cenyir-nos, senyora Carol, a com podem reduir les llistes d'espera. Com podem reduir les llistes d'espera? El senyor Rojo té raó, és veritat, s'ha de fer el Parlament, això en Comú Podem ho té clar i ho hem treballat en l'acord de pressupostos, però una cosa que pot fer l'Ajuntament de Manresa és, com que forma part del patronat d'Altaia i com que forma part també del patronat de Sant Andreu Salut, garantir que les persones usuàries i treballadores d'aquestes fundacions tinguin veu en les decisions que es prenen. No solucionarem les llistes d'espera de seguida, però sí que és important que les persones usuàries puguem tenir vot en la manera en què es gestiona la salut a la ciutat i, evidentment, fer-ho de la millor manera possible. Senyor Marc Eloi. Escolteu, la competència a reduir les llistes d'espera és de la Generalitat, però si hi ha una cosa que és clara és que per reduir les llistes d'espera necessitem més professionals, perquè si no hi ha professionals no podem reduir les llistes d'espera. Com hem de formar més professionals a la universitat?
Som la ciutat de tot l'estat espanyol que té més estudis en l'àmbit de la salut. Infermeria, medicina, fisioteràpia, podologia, logopèdia i odontologia que ens l'han adonat. En hauríem d'estar orgullosos. I això serveix per formar metges, metgesses, infermers, infermeres, fisioterapeutes, que venen 700 alumnes de França a estudiar a Manresa. I aquests alumnes serveixen per nodrir els hospitals i les residències. Potser estem marxant una miqueta de tema. No, no, és la formació fonamental. Marxen, després marxen, no es queden. No és veritat, no és veritat. Algú altre, senyor Valentí? Jo, sí, per al·lusions. Sisplau. Per al·lusions del Ramon, estic d'acord amb tu, Ramon, per al·lusions positives en aquest cas, estic d'acord amb tu, la prevenció és la millor mesura per reduir llistes d'espera, però has comentat el tema del manteniment, i el manteniment d'una via pública ajuda que estigui ben, que no hi hagin accidents, cosa que en aquest govern, al qual doncs, el teu regidor és de manteniment públic, i estem en aquest govern, doncs no ha fet en aquest cas. Hi ha hagut una deixadesa en manteniment públic que s'ha vist durant aquests 10 anys, s'ha fet només una inversió en asfaltatge de calçades i voreres, però no s'ha cuidat l'espai públic, millorar l'accessibilitat, cosa que des del grup municipal sí que vam demanar que es fes un tema d'accessibilitat a les voreres, i sort de l'acció que vam fer des del grup municipal. Gaire. El tema bueno, de salut, no, ho dic per el tema de la reducció d'espera. Esto es porque hay agujeros, te tropiezas, te caes y la culpa vuelve a ser del ciudadano. Molt bé. El tema llistes d'espera el deixem aquí, doncs. Passem. Fantàstic. Ens ha quedat temps i tot. Sí. Candidats, que us veig una mica perduts quan demaneu la paraula. Sí, com veieu, qui presenta el candidat que obrirà el sobre és a qui heu de demanar parlar. I el senyor Josep Lluís Cavaloies ja ho té a punt, això. Ja vaig en marxa. El meu alta, que si no, no sabem... Jo. Per tothom és sorpresa, això. Sí, serveis socials i immigració. Tothom té els mateixos drets com a ciutadà. Ho dit d'una altra manera, tothom que viu a Manresa té els mateixos drets? Bueno, és complicat de contestar això. Tens 2 minuts, Tots per tu. Bé, els fluxos migratoris són més que necessaris a tot arreu i aquí no pot ser menys que un altre lloc. És evidentment que hem de tindre immigració i a més és que és necessària. El problema està que poder... no el problema, vull dir, tothom té dret a vindre aquí a treballar, tothom té dret a vindre aquí a formar la seva família i tothom té dret aquí a exercir la seva professió si la pot fer i a trobar la feina i a tirar endavant doncs, les seves il·lusions, perquè si surten de casa seva és perquè poder allà no tenen tot el que necessitaria tirar endavant una família. El problema és poder que moltes d'aquestes persones venen aquí, no acaben d'integrar-se, no perquè no se'ls hi permet integrar, sinó perquè no volen integrar-se, i poder moltes vegades aquestes persones, també ajudades de l'administració, viuen de la subvenció fàcil. I el problema el tenim aquí. Llavors això crea poder que la gent s'ho miri des d'una altra perspectiva que no seria la ideal, perquè l'ideal fora que aquestes persones vinguessin amb la seva família i a crear la nova família i a treballar i tirar endavant, que és el que per això han de venir. Senyor Josep Lluís, però la pregunta és, tothom té els mateixos drets com a ciutadà, tothom que viu a Manresa? Evidentment que no. D'acord. Roser Alegre. Tothom els hauria de tenir, però no tothom els té. Aquesta és la resposta que donaria jo. És tasca de l'Ajuntament assegurar que tothom té els seus drets garantits, que tothom té el mínim per poder tirar endavant, per tenir una vida digna i una seguretat en el seu dia a dia, que és a dir, que té un habitatge, que té una feina per sustentar-se i que pot tirar endavant. Per tant, hem d'assegurar que des de l'administració som capaços de fer aquest servei, no?, a tota la ciutadania i que, per tant, tothom puguem tenir els mateixos drets a l'hora de desenvolupar-nos. Andrés Rojo. Yo voy a responder fácilmente. Sí, yo creo que sí, que tiene los mismos derechos.
y tienen las mismas obligaciones como cualquiera de los que estamos aquí sentados. Ahora, yo ya lo he dicho, somos ciudad de acogida. Bueno, ¿nos lo creemos o no nos lo creemos? Pues si nos lo creemos, tenemos que dotar suficientemente económicamente partidas para poderles acompañar y que tengan una vida satisfactoria y una integración completa. Y es mucha parte nuestra responsabilidad. Porque yo sí que me lo creo, que somos una ciudad acogida, pero no podemos dejar a la gente el acompañamiento de los primeros meses y luego a ver qué pasa aquí. No, tenemos que tener... Señor Rojo... Solo acabo enseguida. Otra vez, convenios de formación, convenios con empresas para que esta gente tenga la posibilidad de poderse incorporar al mundo laboral. Y eso es nuestra tarea. Tenemos mucho trabajo por delante y no es fácil. Senyor Valentí. Sí. Jo crec que no podem caure en el parany de serveis socials i immigració. Associar les dues coses. Jo crec que cada clar, clar que els serveis socials són pels que ho necessiten, per famílies vulnerables, vinguin d'on vinguin, visquin on visquin. No? En aquest sentit, jo crec que la pregunta doncs, no l'hagués fet així, perquè és caure en un parany i donar peu a doncs, que els partits d'extrema dreta s'hi puguin columpiar. No? En aquest sentit, el que sí que s'ha de reforçar, en aquest cas, els serveis socials, perquè estan fent una tasca ingent, se'ls ha de reconèixer, serveis socials només donen ajuda segons els barems establerts, hi ha un control i amb això sí que hem de donar el recolzament a la feina que els professionals de l'Ajuntament estan fent en aquest sentit. Gràcies. Sergi. Tothom té els mateixos drets, però també hem d'exigir que tinguin els mateixos deures. La gent que vingui a Manresa ha de participar de l'economia productiva de la ciutat. A nosaltres, els joves, quan marxem a fora, se'ns exigeix una sèrie de coses. A més, hi ha una tendència de no posar límits a res. Què passa? Que hi ha un cert descontrol en la gestió de les fronteres, cosa que no és competència municipal. I què passa? Que ara mateix Catalunya en concret és el paradís de moltes màfies que venen d'arreu del món. I quan dic d'arreu del món, també dic d'Europa, de Sud-amèrica, d'Àfrica, hi ha d'haver cert control perquè és una cosa, el control de qui entra i deixa de venir, és molt important també perquè hi hagi una situació planera i de convivència a la nostra ciutat. És curiós que quan parlem de drets ens parlin dels deures de les persones immigrants. Les persones immigrants tenen tots els mateixos, les mateixes obligacions. Quan vas a pagar l'IVA, ningú et demana el passaport. Quan vas a pagar l'IRPF de la teva feina, ningú et demana el passaport. Per tant, evidentment tenen les mateixes obligacions, evidentment que les tenen, però no tenen els mateixos drets. La realitat és que no podem ser demagogs, perquè les polítiques socials no són només per aquells que més les necessiten. I aquesta potser és la mancança, que tenim molt poques polítiques socials i, per tant, van massa només aquella gent que està en la situació més greu de pobresa. Només que hem de pensar que les polítiques socials són per tothom i el que hem de mesurar és, les societats en què tothom viu millor són les societats menys desiguals. Ramon Bocardí. Sí, hem estat una ciutat d'acollida i ara hem de ser una ciutat d'oportunitats per la gent que hem acollit. És una obvietat, però a més és una declaració d'intencions. La gent, la dignitat de les persones comença quan són autònomes, quan tenen una feina i poden desenvolupar-se lliurement en el sentit que desitgin. Per tant, feina, sí, per totes aquestes persones que venen, que són nouvingudes a Manresa, d'origen d'on sigui, i que no troben feina a la ciutat. Recuperem la pregunta, Joan Vila i després Marta Boi. Tothom té els mateixos drets com a ciutadà que viu a Manresa? Jo crec que sí, que tothom té els mateixos drets, però hi ha certes carències que nosaltres intentem pal·liar. Una és l'habitatge. Escoltant les entitats socials, tothom reclama que falta habitatge social. Nosaltres hem fet un pla molt agressiu que afecta el centre històric, on fem aforar totes les titularitats desconegudes i els posem al servei, evidentment, de les entitats socials. Això ho fem pensant justament en ells i que puguin tenir un habitatge que per llei els hi correspon. Jo em quedo esgarrifat quan sento algunes afirmacions parlant de drets de les persones i vinculats amb la migració, quan la meitat de la sala porta uns cognoms que ens indiquen que les nostres famílies o nosaltres mateixos hem estat migrants en algun moment.
Per tant, demanaria una mica de respecte amb segons quines coses. Ningú parla de la llei d'estrangeria, que és el gran mal de tot el que estem parlant. Una llei d'estrangeria que impedeix que una persona que ha hagut de fugir del seu país per una guerra, per la repressió política o perquè passa gana, com tantes de les nostres famílies que algun dia van arribar aquí, resulta que han d'estar 3 anys aquí que no poden rebre ni permís de residència, ni permís de treball, ni ajudes socials. Aquesta llei la va fer el Partit Popular, però l'ha mantingut el Partit Socialista. Ja seria hora que féssim lleis que servissin per ajudar les persones. Hi ha hagut reforma, Marc. Hi ha hagut una reforma... Sí, però no s'acaba d'aplicar mai més. Afavorint el deixar. Informeu-me, hi ha hagut una reforma. I ho sabeu. És Esquerra que aguanta el govern. És Esquerra que aguanta el govern. Però... Ja us ho fareu. Però ara és el tot. Hem passat l'equador de les 5 primeres preguntes, els 5 primers temes, i ara passem a aquesta part que dèiem una mica més amena, més distesa, si menys no per nosaltres. Ells potser tenen més pressió, no? Perquè ara anem a fer aquest joc dels candidats. Tenen cadascú, tenen una pissarra al seu faristol. Nosaltres formularem una pregunta que hauran de contestar, si us plau. Tots ells hauran de contestar-la a la pissarra. Aquí no us posarem un minutatge, però ha de ser àgil, eh? Hem d'anar ràpids. Si no la sabem, doncs pissarra en blanc i no passa res. D'acord? Preparats? Vinga, va. O sigui, una és. Una per tothom. Una, i, exacte, la mateixa pregunta per tothom, contestem, borrarem amb el borrador que teniu al costat. Tenim un borrador? Sí, això és un borrador, exacte. Ara us ho passareu bé vosaltres, eh? Nosaltres ho passem fatal. I després farem un recompte, a veure, no? Com a qualsevol concurs, com a qualsevol joc de taula, hi ha d'haver un guanyador, no? Som-hi, doncs. Esteu preparats? Sí. No? Primera pregunta. Qui ha guanyat recentment el premi al Manresà més Manresà dels Premis Oleguer Bisbal? No es val copiar, els companys. No hem posat separació, però intentem no copiar. Qui, repeteixo. Qui ha guanyat recentment el premi al Manresà més Manresà dels Premis Oleguer Bisbal? Som-hi? Pissarres amunt? Som? Sí, a veure si tothom... Encara hi ha algú que escriu? Ja no es pot pensar més. És, ho sabem o no ho sabem? Ensenyem? L'Anna no té res. L'Anna no té res. Jo veig... Ignasi Torres, senyor Torres, l'Anna res, David Victori... No. Ignasi Torres, Per Ramon, en blanc, no? Jo estuve i se m'olvidó el nombre. I estuve aquí. És verdad? Poseu-la, que necessiten veure les pissarres per poder fer el recompte. A veure quantes... És Ignasi Torres, no hem dit el resultat. Potser aquí el fallo és que quan es va entregar aquest premi no tots els candidats i candidates es van quedar a l'entrega del premi. Potser això ho hauria facilitat. Però fíjese, que jo me quedé... Bueno, en el seu cas... Hem de dir el regió 7. Això és la memòria, doncs. És la pressió del moment. Sí, sí, el tuyo tenim a zero. Ja podeu esborrar? Següent pregunta. Ha sortit una al passat. Vols que... Jo parlo. Quin va ser l'últim alcalde republicà de Manresa? Ai. L'últim alcalde republicà. Això és tongo, això és tongo. No. Avui justament ho parlàvem. Com ho tenim, això? Vamos a ver. No, a ver, es que... la de l'Andrés està molt bé. Republicà o d'Esquerra Republicana? Clar, no. Republicà. No, però vull dir del període democràtic o del període, diguem, revolucionari. Vamos allá. Republicà, abans que s'acabés la guerra. Ah, bueno, això és altra cosa. Home, no, va bé. No, clar.
Va, no ho compliqueu, no ho compliqueu, això. Ja podeu ensenyar. Sí, sí. Sí, sí. Marc Eloi, Marc Eloi. Claro. Marc Eloi. Claro. Emili Martínez, Emilià Martínez. Emilià Martínez, que has posat tu. No, bueno, per això posat... deia, he posat Francesc Marcet, però és Emilià Martínez. Clar. No el va votar ningú, per això. Ara sí que se'm sent, eh? Sí, sí. Ah, va bé. Sí, espera. No, però no, perquè... no hi ha cap resposta correcta. Resposta nul·la. Resposta nul·la. Següent pregunta. Tenim ja pissarres en blanc? Sí, totes. Som-hi, doncs. Qui va composar l'himne del bàsquet Manresa? A veure, aquestes parentes pobres, no? Això és esport i és cultura. El nou o el vell? Es poden donar... El nou, el nou. Poden donar alguna pista, així, per fer una mica més? No és, no, no és de fora de Catalunya. Això abans es feia entre tres persones, no candidats. Tu no, Pilar? No, si ho has fet tu. A l'himne, no. A l'himne, sí, no. Vale, vale. Hi ha preguntes capcioses que no t'agraden. Vale, vale. Com tenim les respostes? Respostes? Espera, amb un pissarres. Aviam. De moment jo no he vist cap resposta correcta. No. Andrés? No. Uno muy bueno. Ostres, potser sí que és veritat, eh? Que la cultura i l'esport són les parentes pobres. Doncs no, cap resposta és correcta, és el manresà Miquel Coll. Hòstia. Músic i compositor manresà. Ja decía yo que eran uno muy bueno. Si es que... Yo de medio punto voy haciendo, ¿eh? Esto no es medio punto, no, però, ¿eh? Però això... també resta, ¿eh? Era l'anterior, que era Carles Casas. Molt bé, següent pregunta. Com es deia realment Sant Ignasi de Loyola? Nom i cognoms, Hola. Eh? Sí, sí. Nom i cognoms, oh, gràcies. A veure. Ai! No, és que te la veuré, clar. Vinga, com ho tenim, això? És algo basco. 5 segons, 4, 3, 2, 1... No. Vale, a veure... I dona'ls... No tinc temps. No? Íñigo López... Ah, Íñigo. Íñigo, clar, l'alcalde Eloi... Quasi, quasi. Recalde. Recaldo, Recaldo... No, no, jo també n'he puesto López, vamos a ver. Claro, claro, claro. No. Número 5. Va, aquesta és fàcil. Aviam. Aquesta és facileta. Bueno, bueno. Quin és el nom de la sèrie que David Victori va gravar en part a Manresa? Bueno, aquesta sí, no sabem. Senyor Javaloyes, no, no, eh? I aprofito per dir al públic que no volem que xivatin res, eh? Sí, he vist coses sospitoses. El senyor Valentí ja ha aixecat pissarra. Tu també, Eduari. Senyor Rojo, Plàcido. Sergi, que no havia nascut el David Victori. Bé, doncs, tres respostes correctes. Roser Alegre, Anjo Valentí i Marc Eloi. Tu també, Eduari, que es va estrenar el 26 d'abril a la plataforma Disney+. Us la recomano, està molt bé. Molt bé. Una que a priori pot semblar fàcil, però que és la següent. En quina data va arribar la llum a l'església del Carme de Manresa? No any, eh? Dia, mes i any. No només any.
pues podria... Ens has enganyat ara aquí. La tenim, eh? Molt bé, més. Atenció a mi pizarra. Anem posant... Un punt per l'Andrés, un punt pel Ramon Becardit... Ah, ja. No, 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 no. 1368, tampoc s'hi val. Un altre punt per la Roser, un altre punt... No, senyor Javaloyes, és de febrer, eh? Febrer. Has posat de març. Ah, oh. Un punt per l'Anjo, un punt... No, de fa temps. 21 de febrer, de fa temps. 1345. I un punt pel Marc Eloi. 21 de febrer de 1345. Abans d'ahir. Jo les asseguro que si salgo alcalde se lo van a pasar muy bien conmigo. Som-hi, pregunta número... Fem recompte? Digue'm. Com anem de... És igual. De... És igual, Anjo. Després farem recompte. Necessiteu un recompte ara. Tampoc hi ha hagut moltíssims encerts. No. Tampoc és molt... En queden... Següent pregunta. En queden tres. Si us plau, quins títols honorífics ostenta la ciutat de Manresa? Títols honorífics concedits a la ciutat de Manresa. Ah, m'ho he apuntat molt. Silenci. A veure, tenim totes? A veure. Andrés. Andrés, il·lustríssima, no. Devia. Senyor Pere Ramon, noble, fidel i lleial, no. Honorable i lleial, tampoc. Molt noble, molt... Molt noble, molt lleial i molt benèfica. Molt lleial i molt benèfica. Molt noble, lleial i benèfica. Molt noble, lleial i benèfica. Molt benèfica, només benèfica. És que ja com a bona. Il·lustre i lleial, no. L'Anna Carol, res. Molt noble, molt lleial i benèfica. Correcte, no? Correcte. Ah, vale. Doncs només un... Bona, molt bé, esborrem les pissarres. Ai, no anava a apuntar, per sí, si volen veritat. Saber. No? Molt noble i molt lleial, es va atorgar sota el regnat de Ferran VII a l'any 1812 i no va ser fins al 1902 que van atorgar el títol de benèfica. Molt bé. Pregunta número 8, penúltima. Quin cuiner manresà va escriure la Teca? No. 5, 4, 3, 2, 1. L'Andrés té una creu. Roser, un punt per la Roser. El Jordi Cruz no, diguéssim que no havia ni nascut. Homs tampoc, Ignasi Domènech sí. Roser, un punt. Jaume Torres no, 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 no. Ignasi Domènech Puigcercós. Marc Eloi i Roser Alegre. Va ser el pioner de la gastronomia catalana i va morir fa justament 67 anys. Bé, doncs fem la darrera pregunta. Quants animals de companyia hi ha censats a Manresa? Entenem? Gats i gossos. Gats i gossos. Aquí serà que más se aproxime. Sí, poseu una xifra, no? Així... Hem dit que no es va xivetar, vol voler. Molts, però el Pol està aquí donant instruccions, eh? 6.000? Okay. 50.000? A veure. No compten les persones, eh? Hòstia, 50.000. Bueno, doncs tenim... Exacte, si fem precio justo... Jo crec que el guanyador és Ramon Becardit, perquè hi ha 7.151 animals de companyia, prop de 5.000 gossos, 2.100 gats i 12 fures.
Potser no havien comptat les fures. 12 fures. Potser era aquest l'error. I ara tenim que li dos fures. Doncs, fem recompte. Tenim aquí a la nostra... jutge oficial, Pilar Goñi, aviam... Doncs el resultat és... començaré pel capdavall. Front Nacional, Partit Popular, Ciutadans en Comú, 0. No. El 21 de febrero de 1345 y además lo anuncié. Sí, que es un tío Pilar. Ah. Pilar, que me quieres poco. Guanyador, doncs. I després d'aquest moment distès, tornem a posar-nos seriosos i seriosos. Ara és el torn de la Roser Alegre. Podríem haver-ho deixat, ja. Ja podríem haver anat a sopar tots plegats. A fer el joc de les cadires i llavors potser guanyava jo. Més divertides preguntes. Infraestructures i mobilitat. És molt bona. Si vostè tingués 40 milions d'euros per invertir en infraestructures i mobilitat, els destinaria a soterrar el tren? Ja estàs. Has acabat. Bueno, jo crec que si més o menys heu anat seguint una mica la política municipal aquests últims temps i el que fem els partits que estem a l'Ajuntament, ningú li sorprendrà que respongui que no els invertiríem en cap cas en soterrar aquesta part del tren dels ferrocarrils dels catalans que va de l'estació de Busos fins al baixador actual i a més que suposa aquest canvi d'estació fins a Plaça Espanya. Com ja hem dit moltes vegades i m'agrada que ens puguem explicar ara aquí, nosaltres creiem que a dia d'avui la mobilitat doncs, és un tema clau, central per la ciutadania, per Manresa i en general, degut al moment de crisi ecològica que vivim, a la crisi climàtica, també la crisi econòmica i social, i per tant que cal fer polítiques enfocades a la mobilitat. Amb polítiques enfocades a una mobilitat que realment reverteixin la situació actual i que el vehicle privat passi a un segon o tercer pla. Per tant, hem de reforçar completament el transport públic, en això estem d'acord, però no perquè sigui un tren, no? I estiguem parlant d'un tren, ens hem de conformar amb això. Nosaltres creiem que la prioritat ha de ser que la gent li posem fàcil perquè deixi el cotxe a casa. I posar-li fàcil no és soterrar una part del tren que passa per dins de la ciutat de Manresa, sinó que deixar el tren a casa passa... Deixar el cotxe a casa passa perquè la gent pugui accedir a Manresa sense el seu vehicle privat. Per tant, nosaltres aquests 40 milions d'entrada els invertiríem en potenciar la continuïtat de la via del tren dels ferrocarrils en la direcció cap a Sallent, aprofitant les vies del tren que ja tenim i anar construint aquest tren comarcal que tant necessitem també a nivell de territori. Molt bé, Roser. Ramon Bacardit. Sí, nosaltres creiem que ha estat un despropòsit tot això dels ferrocarrils catalans. Primer de tot perquè el Pla General de Manresa, que va ser participat i altament discutit durant anys, preveia l'elaboració d'un pla especial d'infraestructures abans de prendre cap decisió. Sense elaborar això, es va decidir invertir aquests 40 milions. D'aquests 40, nosaltres n'agafaríem la meitat, el que és el cobriment de les vies, i estem d'acord amb alguns companys d'aquesta mesa que el soterrament, allargar 200 metres i gastar-se 20 milions d'euros, és un dispendi absolutament innecessari. Nosaltres els destinaríem a fer aparcaments dissuasoris a les entrades i al centre de la ciutat. Molt bé. Anna Carol. Bueno, només dir-li a la senyora Alegre que el tren comarcal es farà per competències de la Generalitat i perquè en Comú Podem des de Manresa ho hem defensat així en els acords de pressupostos del 2022, per tant l'estudi ja s'està fent, i del 2023.
evidentment, el soterrament no és una mesura de mobilitat sostenible perquè no augmenta la quantitat de gent que anirà en tren. Per tant, el que necessitem són mesures de transport, de mobilitat sostenible per la ciutat. I el que és sostenible és que el tren vagi en superfície, i el que nosaltres proposem ja fa bastantes setmanes, i veiem que ha causat furor i hi ha més gent que ho defensa, és un tramvia en superfície que arribi fins al Congost. Josep Lluís Cavalollers. Sí, gràcies. Nosaltres sí que estem en part d'acord amb el soterrament d'aquestes línies. Estem d'acord amb soterrar el que és la part del baixador, és a dir, fer l'estació nova i tota aquesta línia on passa el baixador soterrar-la i no fer una estació nova a la plaça Espanya perquè penso que no hi ha necessitat. I llavors també soterrar la part de la carretera de Sant Padó per connectar els barris i connectarien també les bases amb el passeig, que quedaria allò, tot allò de faula per poder urbanitzar i fer les zones el que fa falta. Senyor Anjo Valentí. Sí, una de les inversions més importants que tindrà la ciutat en els propers anys i gairebé no hi ha hagut un debat de ciutat. Aleshores, nosaltres el que reclamàvem era un debat amb tots els agents econòmics i socials, un debat amb els veïns més afectats per aquest soterrament, un debat també amb tots els comerços que es veuran afectats també, evidentment, igual com els veïns, i el més greu d'això és que aquest soterrament anunciat per la Generalitat i recolzat pel govern de coalició venia acompanyat d'un pla d'actuació. Aquest pla d'actuació preveu, i cosa que no s'havia dit, preveia un transbordament a Martorell. Això són dues propostes que anaven al mateix pla d'actuació. Una es va explicar i l'altra es va amagar. Anirem per l'Andrés Rojo, però no ha respost la pregunta, si tingués els 40 milions d'euros, si els invertiria en això, però... Claro, esto para mí es una pregunta con trampa, porque no es que tengamos los 40 millones y que los vamos a poner en esto, sino es que nos dan este dinero para esto y entonces... Però la pregunta era si tingués aquests diners i els pogués destinar al que volgués, si la prioritat seria soterrar el tren. No. No sería mi prioridad, obviamente, pero es que ese no es el caso. Es que ese debate ya lo tuvimos y lo pusimos encima de la mesa y quedó bien claro que es que ese dinero era para lo que era y si no, no había ese dinero, porque si no, no hubiéramos priorizado esta infraestructura y no hay más. Joan Vila. Estic d'acord amb el que diu l'Andrés, perquè són al final uns diners finalistes i per tant això ja està assignat. Sisplau. Nosaltres sí que és cert que fèiem una reestructuració i el que soterràvem era el baixador per treure Manresa Alta i fer un hub a la plaça d'allà que en diem el Pont de Ferro. Això és el que proposàvem, entenem que allà hauríem de posar-hi tots els autobusos, trens i demés, i amb aquests diners òbviament intentaríem fer-ho i estalviar-nos el tram que hi ha fins allà. I permetem que faci una cosa, que és lliurar-li un parell d'exemplars als diaris que hem fet amb el senyor Ramon Bacardit, que té tendència després, a copiar. Després ho fas, perquè si no perdrem temps. S'oblida dels tres tramvies. Tres tramvies. Senyor Marc Eloi. Tres tramvies. Ei, sisplau, va. Intervenció estel·lar de l'Andrés Rojo, que no puc fer més que aplaudir. Aquests diners eren per això, i per tant, o ho fem o no ho fem. Tenir una inversió de 40 milions d'euros a la ciutat que ens permet eliminar aquesta barrera que significa la via del tren, recosir barris, donar continuïtat a carrers, que el carrer Carrasco i Formiguera arribi fins a la carretera de Sant Padó, que el tren arribi fins al barri de la Parada, que doni servei a 6.000 veïns i veïnes, a 2.000 persones que treballen al polígon dels Dolors, que arribi fins al parc de la Fulla i al parc tecnològic, i que d'allà s'arribi en 5 minuts al centre, i per què no a plaça Espanya, que és on hi ha la intermodalitat del transport públic i el transport interurbà. Per tant, i tant que ho farem. Anem amb el Sergi Perramon i acabem aquest tema. Al final ens han fet una pregunta que és política ficció, i en aquest sentit jo el que plantejaria és, primer de tot, reconnectar Manresa com a capital. La gent que sol venir a Manresa, que no és de Manresa, sol venir de la Catalunya central. La prioritat, si tinguéssim aquests diners, ja que hi ha un dònut en inversions a Manresa i a la Catalunya central, doncs seria primer de tot reconnectar amb els municipis als quals ens devem i ens dona la seva capitalitat, per després, si hi ha uns diners sobrers, doncs poder fer aquesta mena de metro a Manresa, perquè llavors l'ompliríem de gent i de contingut. Fantàstic. Perfecte, senyor Ramon Bacardit ja pot treure el seu sobret i a veure quina és la següent pregunta. Una emoció, eh? Molt bé, empresa i indústria. Donaran facilitats a les empreses per establir-se a Manresa?
on som-hi. Donaran facilitats a les empreses? La resposta és sí, però potser el tema és saber com, no? El meu compromís és reestructurar els serveis tècnics d'urbanisme de l'Ajuntament de Manresa perquè no estan focalitzats i prioritzant el que és la gestió de les tasques pròpies de l'Ajuntament, que és control de la legalitat, otorgament de llicències i, en tot cas, tasques de manteniment i de projectes de, ordinaris, diguem. Els serveis tècnics d'urbanisme estan dedicant-se a fer projectes d'interiorisme. De fet, l'oficina que estem pagant 5.000 euros al mes a la plaça Major encara no han començat les obres i els estem pagant a la Casa Fàbregas des de, crec que és del novembre, si no m'equivoco. Per què? Doncs perquè estan redactant els serveis tècnics projectes d'interiorisme. Nosaltres externalitzarem la redacció de projectes per dos motius. Primer, per eficiència i dues, per poder prioritzar l'atorgament de llicències. Em sembla que vaig bé. Aquesta és una. L'únic que ens puntualitzen, que estàvem parlant, la pregunta concreta era si donaran facilitats a les empreses per... Bueno, és que la primera facilitat és ser àgil. És que quan vingui una empresa no estigui un any per tenir una llicència d'obres o una llicència d'activitats. Em diran que s'està millorant, però és insuficient. Destinarem tots els esforços tècnics de l'Ajuntament per accelerar això, perquè quan vingui un emprenedor se li obrin les portes, se'ls demani què necessites de l'Ajuntament i l'Ajuntament es posi a la seva disposició. Al revés, exactament al revés del que portem molts anys patint i vivint. Jo crec que aquesta és la major facilitat. Senyor Rojo. Sí. Hola, vale. Obviamente sí, pero vamos a ser realistas. En Manresa nos quedan 150.000 metros cuadrados, que es el Pou-Nou, para poner industria. Y cuando acabemos ese espacio ya no tenemos más. Entonces, ¿qué tenemos que hacer? Yo ya lo he dicho en otros debates. Tenemos que trabajar conjuntamente con el resto de poblaciones que nos rodean, porque ellos sí que tienen espacio para poder generar nuevos equipamientos, nuevos espacios, y crear sinergias con la empresa local, con la empresa de Manresa, porque esa sinergia va a estar ahí. Recordemos que Manresa está centralizada en el tercer sector, es decir, es de la parte productiva, pero es la distribución y la venta, vamos a decir, la comercialización. Por lo tanto, hay que priorizar la industria del sector secundario, que es la productiva. Esa es la que nos interesa en Manresa y esa es a la que le tenemos que dar todas las facilidades y mucho más a nuestro pequeño y medianas empresas y a nuestro comercio, que es las que están tirando para arriba de la ciudad. Molt bé, ha demanat la paraula el senyor Vila. Bé, bueno, estem parlant constantment de fer venir indústries i de més, però en canvi, amb la promoció que estem fent del polígon Pont-Nou-2, els hi demanem 240 euros metro quadrat quan el nostre entorn està al voltant de 100. És complicat. Aquí jo crec que hauríem de ser una mica més condescendents amb els preus que hi ha pel sol, perquè si no, evidentment, ens marxaran a fora. Senyor Eloi. No, el millor suport que podem fer a les empreses és que tinguin sòl industrial. I feia 20 anys que no teníem sòl industrial i resulta que hem desencallat. Finalment, després de 15 anys, el polígon del Pont Nou, 170.000 metres quadrats, i el parc tecnològic, 50.000 metres quadrats més, perquè les empreses del territori no hagin de marxar i perquè les empreses de fora puguin venir i generar llocs de treball. No només això, un projecte per formació, perquè les empreses necessiten gent formada, fàbrica nova. L'hem desencallat després de 30 anys i tenim diners per començar les obres. I un altre element importantíssim, però a Manresa, des de l'Ajuntament, ajudem a la creació d'empreses, a l'acompanyament de les empreses. La recepta del senyor Becardit la coneixem perquè la va practicar fa 12 anys. Va desmuntar els serveis tècnics i va paralitzar l'administració. Bé, doncs. Per al·lusions, però primer havia demanat... Senyor Becardit podrà contestar, però havia demanat el torn a en Jo Valentí. Bé, gràcies. S'ha dit aquí també, simplificar i agilitzar tots els tràmits administratius fins que la llei ho permeti, el màxim possible, això doncs, crec que ningú estaria en contra, però sí que el que hem de fer també és vetllar per tota aquella gent, emprenedors d'aquí a la ciutat que volen marxar, evitar que ho facin i volen marxar doncs, perquè no se'ls donen facilitats. I l'altre dia em vaig trobar un jove emprenedor del Xup que té una foneria, que vol fer una consultoria de foneria en temes de reciclatge en aquest sentit, d'economia circular, i ha de marxar perquè el preu, el que dèiem abans, el que deia en Joan Vila, el preu del metro quadrat està massa elevat i a la franja de l'Aragó li donen doncs, evidentment un espai més assequible per això. Amb això hem de competir també.
hem de posar-nos al màxim de facilitats per a aquests joves emprenedors que hi ha a la ciutat, i per això proposem nosaltres una nova mesa de diàleg per a la revitalització industrial de Manresa i la comarca, en el qual tots els agents econòmics i socials, sindicats, hi siguin també representats, per això, per evitar que aquesta gent marxi. Molt bé, és el torn del senyor Javaloyes. Aviam, per activar la indústria, primer, menys burocràcia en obertures de permisos i d'obres. Segon, rebaixar impostos. Ja entenem que una ciutat com Manresa necessita dels recursos i necessita de cobrar impostos, però generar aquests impostos, no és que pujar-los, no és el camí per generar ni riquesa ni llocs de treball. Per tant, és tot el contrari a el que és activar la indústria. Doncs ara sí, Ramon Bacardit. Bueno, és que paralitzar no es va paralitzar res. Al revés, vam reestructurar els serveis tècnics de l'Ajuntament perquè tots els projectes que al següent mandat es van poder inaugurar es van engegar a través de convenis i de projectes redactats també externs, no? És molt important que ens posem d'acord amb que no està funcionant bé l'agilitat de l'administració. I qui creu que estigui funcionant bé, doncs que ho segueixi gestionant com s'està fent ara. Jo crec que podem millorar moltíssim l'agilitat en la tramitació i en les llicències, i ho farem reestructurant els serveis tècnics i posant els arquitectes i enginyers a les feines que són importants per a la ciutat, que és el que genera economia. Doncs amb contrarèplica i tot, hem anat perfectes de temps. Fantàstic. Sergi Perramon. Sí. Clar, jo el que... És que molts companys han dit el que volia dir, però Sergi, jo també... Sergi, vols parlar d'aquesta pregunta, eh? Sí, perquè ja anàvem a l'altre sobre. Feu. Ja sé que anem curts de temps. És que com que ningú havia demanat la paraula... No havíem vist que haguessis demanat paraula, però si vols, i tant. No, el senyor Valentí ha dit una cosa que és molt interessant, que la major part de buidatge d'industrialització de Catalunya estan en l'Aragó, i moltes vegades això és una qüestió de taxes, d'impostos, i alguns depenen municipalment. Aleshores, del que podríem fer nosaltres és això, reduir la burocràcia, reduir les taxes que depenguin municipal del municipi, i crear Manresa que sigui un nou focus de reindustrialització, com ho va ser el segle XVIII i el segle XIX. I ja pots seguir tu amb el sobre? Esclar, és veritat. Que ràpid, eh? Ah, clar. Jo no aixecat la mà. Clar. Ja pots llegir molt bé, ja. Ostres, aquí tenim el Joan Calmet. I després del Manresa 2022, ha estat tot fet o queda tot per fer? Mira, l'altre dia ho vaig dir Canal Taronja. Jo crec que aquí hi va haver un problema de sobredimensió del que va ser la publicitat. Molts manresans ens esperàvem que això fos com les Olimpíades de l'any 1992 ho van ser per Barcelona. Entenc que la publicitat va ser molt atractiva, a nivell personal la valoro molt positivament, però crec que es va tirar la pilota massa llarga. Sí que és veritat que va servir perquè molta gent del territori que no havia estat mai a Manresa doncs pogués venir. El problema és que els manresans potser no hi hem participat prou. Sí que és cert que veníem de la Covid, i molta gent quan es van relaxar les mesures doncs tendien més a anar fora. Ara bé, nosaltres considerem que es va començar la taula per la teulada, es van gastar masses diners en publicitat i en fer un projecte sobredimensionat, però sí que és cert, i se li ha de reconèixer aquest equip, que va plantar una llavor. El turisme a Manresa ha de ser de qualitat, perquè tenim un patrimoni arquitectònic admirable, tenim una història envejable i estem en un punt estratègic geogràficament que pot aprofitar aquesta estructura que aquest equip va fer. Aleshores, Manresa 2022, i tant que pot tenir continuïtat, perquè els jesuïtes seguiran existint, Manresa seguirà existint, i tota aquesta infraestructura que es va crear es podrà aprofitar sempre i quan hi hagi voluntat política i es destinin recursos. Hi ha ciutats que tenen les mateixes característiques de Manresa que es troben a la Catalunya central o a llocs que no són de costa, que han aprofitat molt bé antics projectes per desenvolupar una política de turisme que sigui adequada. A més, tenim un entorn del patrimoni del nostre entorn natural que és positiu perquè la gent vingui a Manresa i a més visiti el nostre entorn. Per tant, es pot aprofitar tota aquesta infraestructura per tirar endavant el projecte que es va engegar de Manresa 2022 i he clavat el temps. Molt bé. Andrés Rojo. Bueno, yo tengo que decir de que yo creo en el proyecto
yo creo, además ya he hecho algún artículo de opinión al respecto, y hay que agradecerle al señor Calmet, que está hoy aquí, el trabajo que ha hecho por la ciudad de Manresa, que ha sido un trabajo incansable, creyendo en el propio proyecto. Además, debemos de pensar que la figura de Ignacio de Loyola es mucho más potente de lo que pensamos. Lo que pasa es que no podemos recoger en dos días. Esto es muchísimo trabajo. Y a mí lo que me falta, y yo es el debate que tengo, es que creo que debemos invertir mucho más en el exterior, porque estamos haciendo mucho aquí, pero nosotros ya lo sabemos y ya conocemos la cova y conocemos todo. Lo importante es que nos conozcan en el exterior y trabajar en ese proyecto. Molt bé. Anjo Valentí. Sí, en la línia que apuntava l'Andrés, trencar una llança per l'equip de la regidoria liderada per Joan Calmet, també de l'oficina de turisme de l'Albert Ulleuda, han fet una feina doncs, que se'ls ha de reconèixer amb una pandèmia que ningú se l'esperava pel mig, i això doncs, evidentment ho hem de reconèixer tots. No? Evidentment també ens ha posat una cosa positiva, però alguns que desconeixien, que la cooperació entre ciutats del resta de l'Estat és bona, entre comunitats autònomes és bona, i jo crec que començant per l'alcalde ha conegut doncs, que la relació amb altres llocs de l'Estat és molt positiva, doncs en benefici de tot el conjunt de les autonomies i les ciutats. I dit no. Això, només un dos però, ens faltava l'hotel, que no hem trobat, i evidentment un altre cop, dona la volta al món i torna al Born, el barroc, el museu barroc, massa desmesurada. Josep Lluís Javaloyes. Sí, si hi haurà continuïtat, sí que n'hi haurà continuïtat, i en aquest aspecte penso, com la resta de companys, que sí s'ha fet bona feina. El que passa que, de totes maneres, això no només depèn de Manresa, sinó depèn de 700 quilòmetres que hi ha de més pobles, fins a l'inici del camí que s'hi ha. No cal, ja. No, ens estem menjant el temps, ens estem menjant el temps i llavors ens estarem a zero. Va, sisplau. No, és més espantat. Roser Alegre, segueix tu i llavors ja tornarà el Josep Lluís. Vale, doncs va. No, deia que es tenia que fer feina en tots aquests pobles que hi ha des de Manresa fins a la punta que s'inicia, el camí Ignasià, parlar amb aquesta gent i fer acords i poder fer albergues i fer històries per poder fer un camí més agradable. Roser Alegre. Si la pregunta era si està tot fet o si queda feina per fer, una mica la resposta inicial seria que què és el que s'esperava realment amb Manresa 2022, no? Perquè si el lema era que havíem de transformar Manresa, si el lema anava cap a aquesta banda, doncs des del nostre punt de vista no podem esperar que a través del turisme aconseguim la transformació que la ciutat necessita perquè tothom hi pugui viure dignament. I aquí, evidentment, el projecte, potser hi havia iniciatives que no diem que no siguin positives, no? Al final hi havia molts diferents barrets a sota d'aquest paraigües, però el que sí que és preocupant és que va ser una experiència totalment allunyada de la majoria de la població de Manresa. En cap cas la ciutadania se'l va fer seu i la gent, el gruix de la població, evidentment, no hi va participar de forma activa. Ramon Bacardit. Sí, molt bé. Jo vull, ja que tots hi estem d'acord, doncs vull agrair al Joan Calmet la feina que ha fet des del 2011 ençà en tot el que és l'anella Manresa Ignasiana, perdoneu si no em sentiu, la Manresa Ignasiana i tota la feina de valorització del patrimoni en relació al turisme. Per tant, en Joan, gràcies per tota la feina que has fet aquests 12 anys. Sisplau. Tenim amb turisme, paisatge i projecció de ciutat tenim molta feina a fer. Nosaltres volem crear la regidoria de patrimoni, turisme i promoció de ciutat. L'anella verda és un altre dels temes que hi ha hagut continuïtat i s'ha fet molt bona feina. Hem d'introduir l'anella verda relacionada amb la gastronomia i el camí Ignasià. Ara, sí, però vull dir que l'Anna Carol també vol parlar. Portant-ho al carrer del Vals, portant-ho al carrer Sobre Roca, recuperant tines i posant en valor tot aquest patrimoni en relació al paisatge. Gràcies. Anna Carol. Jo seré molt breu. Sí, ens esperàvem que això fos els Jocs Olímpics per Manresa i no ho ha estat. Esperàvem, no ho esperàvem, però es prometia transformar Manresa i no l'ha transformat. I llavors, a vegades, algunes d'aquestes coses que es veuen com a bona feina, la pregunta és quins són els resultats i com queden amb nosaltres i realment milloren la ciutat i el dia a dia de les persones. De vegades les coses sobre el paper són molt maques, per un grup de gent són molt maques, però no estan canviant la ciutat, no estan millorant el dia a dia de pràcticament ningú. Joan Vila i acabarem amb Marc Eloi. Jo només fer l'apunt que nosaltres no subscrivim el que es diu
i no estem contents amb el resultat de Manresa 2022. No hi ha hotels, tenim 100 places hoteleres, ara poder quan s'agafi el de la carretera de Santpedor hi haurà alguna més, però evidentment hem reculat en places hoteleres i tots aquests autobusos que havien de venir o s'han perdut perquè és complicat venir a plaça 55 o no sé on són, però no ha vingut tot el que s'esperava i per tant les expectatives no s'han complert. Manresa 2022 ningú va dir que fossin uns Jocs Olímpics, jo no ho vaig dir mai en tot cas, ni ningú del meu govern. Dos, ens ha permès parlar de cultura, d'art, d'esport, de pensament, d'educació, ens ha permès també recuperar patrimoni, el patrimoni de la nostra ciutat. 17 milions d'euros han vingut per Manresa 2022 pel relat que vam crear i hem plantat una llavor amb el camí ignasià, un camí que és d'espiritualitat, de pensament, de natura, de senderisme, d'esport, pel que vulgueu. Hi ha milers de persones que cada any fan el camí de Sant Jaume, milers de persones que no hi eren fa 30 anys. Per tant, i nosaltres som la Compostela del camí ignasià. Està tot per fer o està tot fet? No està tot per fer, hem plantat una llavor, però hem generat un producte turístic cultural basat en el territori que ajuda també els nostres productors a l'oli, a la vinya, al turisme de proximitat. Bé, doncs ens queda una darrera pregunta, ja arribem al final. Senyor Rojo, és el seu torn. A ver. ¿Qué le está pareciendo este debate? No. I no l'hauríem escrit en castellà, Andrés. No. ¿Cómo es posible que no todos los infantes pueden ir a la escuela de su barrio? ¿Cómo es posible? Bueno. ¿Cómo es posible que no todos los nens y nenas puedan ir a la escuela del seu barri? Bueno, quizás porque no todos los barrios están compensados y las plazas son las que son. Pero lo primero que quiero decir es lo más importante en la educación es evitar la segregación, desde mi punto de vista. ¿Por qué? Porque ha habido estudios de Save the Children o el grupo ESADE que dice que lo más importante en esta tarea es intentar que como máximo el 25% sea de socialmente más desfavorable, para que tengan éxito en la integración y sigan educándose y formando durante todas sus etapas hasta lo máximo que puedan. Pero es que, aparte, recordemos de que el derecho a la elección de la educación es algo que los padres tenemos y que no por qué tiene por qué ser de que queramos llevar a nuestros hijos al barrio. Pero, obviamente, si lo que queremos, que sería lo más recomendable, obviamente, si podemos tener el entorno familiar dentro de lo que es el colegio, el entorno de los amigos en el barrio, poder ir caminando cada día al colegio, eso es lo más favorable, seguro, para nuestros hijos. ¿Y cómo no es posible? Bueno, pues porque quizás, tal como está la normativa, no es la más adecuada para que esto suceda así. Si esto hubiera sido, este es el colegio, este es el barrio y aquí es donde vas, pues se hubiera acabado este problema. Y si se adecua a las necesidades que en cada momento tiene ese barrio, pues esa es la solución. Es que no hay otra. Seguramente podemos debatir muchos temas sobre cómo nos gustaría o cómo no, pero creo que en esta línea estaremos muy cerca todos. ¿Ningú ha demanat la paraula? Per què vol començar, doncs? Bueno, és que em costa demanar paraula perquè estic al·lucinant. S'ha mirat bé el nom que posa en la seva candidatura? És a dir, vostès són els que defensen el dret a elecció de centre. I que moltes vegades el que ens passa a Manresa és que és un dret de selecció de centre. A Manresa tenim un problema gravíssim de segregació escolar, un problema que augmenta i que no disminueix. Em posaré una medalla personal, però en el pacte del govern del 2015 es van demanar esmenes a la ciutadania i jo hi vaig introduir una esmena que va ser acceptada, que era lluitar contra la segregació escolar. Dos anys després va ser el Canal Taronja que vaig interpel·lar a la regidora del moment i molt poc després va aparèixer, i vam fer també xerrada sobre el tema, va aparèixer la Comissió d'Estudis per la Situació de la Segregació Escolar a Manresa. A un informe que continua amb un calaix, també he de dir que diu, fa propostes com que per evitar la segregació escolar que manté
més de la meitat de les escoles públiques de Manresa amb alta complexitat financiem millor les escoles concertades. No l'entenc. Senyora Carol, han d'intervenir. Però de totes maneres, ho dic, és un problema molt greu i fins ara no hi ha ningú a l'Ajuntament que l'hagi encarat. Senyor Bacardit. Sí, a nosaltres ens preocupa profundament la situació de l'escola concertada a la ciutat. Han passat successos aquests mesos, aquest darrer any, i l'escola concertada és un factor que precisament va a favor d'evitar aquesta segregació, perquè si es dota de majors recursos públics pot absorbir la canalla que faci falta. Nosaltres creiem que s'ha de reforçar amb més recursos l'Oficina Municipal d'Escolarització i pregunto oberta als meus companys de taula respecte a les zones escolars. Intueixo que hi ha grups polítics aquí que volen retocar-ho. M'agradaria saber si ho poden exposar de forma oberta, si volen tocar les franges, si les volen reduir al barri o volen fer zona única. No sé si estava previst això, però ho pregunto. Senyor Valentí, havia demanat torn. Sí, la zonificació. Hem de lluitar contra això, contra la segregació com a principal element escolar, lluitant en aquest front, i després evitar també una zonificació que afecta a unes escoles més que altres, escoles públiques, i fa que això, doncs, les concertades també tinguin d'assumir el seu rol en aquest sentit, no? Esperem que la futura escola pública que tindrem, doncs, aquí ben a prop pugui ajudar el que és l'antiga Juliat, en aquest sentit, de fer, doncs, això, una escola més equilibrada, més justa i menys segregada. Bé, senyor Josep Lluís Javaloyes. Sí, evidentment, evitar la segregació escolar, adequar ràtios a les classes i que els pares tinguin lliure elecció del centre on tenen els seus fills i que l'educació sigui la llengua vehicular trilingüe. I m'agradaria afegir, cosa que no sé si es fa o que jo no tinc coneixement, aportar campanyes des de l'Ajuntament per evitar informacions sobre les TICs, per evitar ciberbullying, evitar sexting i evitar grooming, que és molt important per la canalla. Bé, ara és el torn de Roser Alegre. Ai, perdó, és que amb tants termes anglesos jo m'he perdut una mica, perdó. Bé, la pregunta era perquè no tots els infants van a l'escola més propera del barri, no? De fet, no poden anar-hi a l'escola més propera al barri. Gràcies, Andrés. D'entrada és veritat, no tenim les escoles ubicades per igual i diversificades igual a tots els barris de la ciutat, però és que a més no tenim un sistema d'educació pública fort garantit a tota la ciutat per igual. Per tant, d'entrada hauria de passar perquè tota l'educació fos d'educació pública, gratuïta i universal per tothom. I una mica responent a la pregunta que el candidat de Junts feia, nosaltres sí que creiem que és hora de que realment hi hagi la valentia política d'afrontar la revisió de la zonificació actual. No és algo senzill perquè evidentment estàs afectant a molta població de la ciutat, però si volem realment això que estem dient totes ara aquí de revertir la situació de la segregació passa per revisar la zonificació i fer-la més reduïda com l'informe de la SACEM recomanava. Senyor Perramon. Sí. Nosaltres hem estat parlant amb molts pares preocupats per la situació que no troben a escola, sobretot en el cas de les llars d'infants. Això es deu un mal model implantat fa aquests darrers anys. A més, detectem una batalla oberta contra l'escola concertada, que també és escola pública i descongestiona també a la mateixa escola pública, no mixta. Molts pares i mares han de marxar fora del municipi fins i tot a buscar una escola que s'adapti al seu ideal de model pedagògic. I això cada vegada ens hi estem trobant més. Què suposa que la gent no pugui, els pares i mares no puguin portar els seus fills a l'escola més propera? Doncs uns problemes de conciliació laboral, molt importants, de conciliació laboral i moltes vegades una despesa... Estem fora de temps. Una sobredespesa per les seves butxaques, que ja tenir fills ja comporta una despesa prou important com els hi sumem més recursos. Senyor Eloi, que no ha intervingut. Sí, i el senyor Andrés també volia per al·lusions. Sí. Senyor Eloi. No, jo simplement crec que les famílies haurien de poder escollir l'escola en funció del projecte educatiu, no de la composició social del centre. I per tant, hem de treballar per això.
per la lluita contra la segregació escolar. No pot ser que tinguem escoles concertades amb un percentatge altíssim de segregació i escoles públiques a la ciutat que pràcticament no tenen segregació escolar. I ho he dit bé, eh? És així. Hi ha escoles públiques que pràcticament no tenen segregació escolar. Per tant, com que no estan a la ciutat? Són escoles de Manresa. Per tant, hem de treballar en aquesta lluita per la segregació escolar, com hem de treballar per mimar aquests centres, per enverdir patis, per millorar els entorns escolars o per tenir finalment l'escola Valldaura, que vam anunciar fa molt pocs dies, a l'escola que la faríem després de 15 anys. Contrarèplica del senyor Rojo. Sí, bueno, en un principio se constata un poco que más o menos en líneas generales, no, si entramos al detalle ya hay más, están más las diferencias, el diagnóstico es más o menos similar. Pero yo quería decir a la señora de cómo podemos. A ver. Sí, estoy en mi sitio, Ciudadanos. Yo creo que nos debería escuchar más y vería que realmente nuestra defensa es la que es, que yo no reniego del derecho que tienen los padres para elegir la educación que creen mejor para sus hijos. No reniego de eso. Pero sí que creo que sería favorable para todos estos niños de que pudieran estar en su barrio, con sus amigos, con etcétera. Hem de tancar el tema. Fets, no paraules. Hem de tancar el tema aquí. Sí. Darrera pregunta. Sí, és per al·lusions, és que m'ofereixo quan sortim a fora explicar a la senyora Lagrell el que significa ciberbullying o sexy in the grooming. Jo l'explicaré. Molt bé. No hi ha cap problema. I es poden fer els obsequis que volien, tot el que vulguin ho poden fer fora. I ara ja, per acabar... I en l'ordre invers amb el qual s'ha començat, donarem un minut a cada candidat o candidata perquè recordem que estem en antena, estem en directe pel canal Taronja i en directe per tota aquesta gent meravellosa que avui ens ha acompanyat, per convèncer-los o no que dipositin el vot. Poden dirigir-se directament a les càmeres que... Quina de les dues? La de la més a l'esquerra. Comença el candidat Andrés Rojo. Gracias. Yo primero quiero dirigirme a todos esos manresanos que nos dieron su confianza en las elecciones anteriores y les pido que por favor vuelvan a confiar en nosotros. Porque nosotros sí que creemos que una Manresa diferente es posible. Una Manresa en el que el modelo económico actual tiene que ser cambiado por un modelo mucho más del siglo XXI en el cual potenciemos la industria. Tenemos que priorizar la política de nuestros mayores. Recordemos de que hoy estamos aquí gracias a ellos, a su esfuerzo, al trabajo que han realizado. Aparte, nosotros creemos de que una ciudad más limpia y más segura puede ser posible. Ya lo he dicho anteriormente, la inseguridad no hay tasa, el 1% es demasiado. Por eso le pido a todos los manresanos que nos vuelvan a dar esa confianza, que no vamos a defraudar, que vamos a trabajar por todos ustedes y que... Y que gracias. Sergi Perramon, de Front Nacional. Fa mesos enrere estava com vosaltres, desenganyat i cansat de la política. Però a Manresa aquestes eleccions s'hi juga molt. No ens podem permetre més anys de decadència i els manresans hem de redreçar el rumb de la nostra ciutat i per això vaig decidir encapçalar aquest projecte. Per seguir com estem, hi ha moltes paperetes que són la dels partits de sempre. Per canviar la situació de Manresa només n'hi ha una, la vostra, la del Front Nacional de Catalunya. Hem posat veu a temàtiques silenciades, com la delinqüència, les ocupacions, la minorització interessada de tot allò que faci olor de catalanitat. El nostre vot és el vot útil, que farà possible uns carrers més segurs, on els que cometin delictes no seran premiats. Una ciutat on es pugui marxar de casa sabent que no t'hi entraran. Tornarem a ser un pol de creació i riquesa, una ciutat que abandoni el ciment i que recuperi els espais verds. S'ha acabat el temps. La nostra Manresa, perquè nosaltres som el vot segur. Ja està. Ramon... Som molt estrictes, home, doncs sí, la veritat. 3 segons. Sí, és que si no... És un minut per qualsevol. Molt bé, som-hi. Manresa fa dècades que recula, perdent posicions a Catalunya i amb un rumb erràtic. I això és culpa de governs de tots, no em fa res dir-ho. Ens mirem al mirall i no ens agradem, però hem sortit de casa amb ganes de menjar-nos el món, perquè els manresans som molt millors del que ens pensem.
Per això us vull transmetre un missatge d'urgència, d'esperança i d'oportunitat alhora, de necessitat de canviar la dinàmica negativa per un cercle virtuós de prosperitat i autoestima. Volem aportar la nostra convicció i capacitat de lideratge. Per això us demano confiança, la mateixa que tinc en vosaltres, en els manresans, perquè ens en sortirem junts i farem una ciutat forta, ordenada, pròspera i cohesionada. Voleu canviar el rumb incert de Manresa? Ajudeu-nos a fer el clic. Si voleu un alcalde compromès amb el mandat de l'1 d'octubre, voteu-nos. Som l'única alternativa per millorar la ciutat i enfortir el país. Junts ho farem possible. Visca Manresa i visca Catalunya Lliure. Ho has clavat. Roser, alegre. Sí, fem Manresa, som l'única opció d'esquerres i transformadora amb capacitat per governar a l'Ajuntament i promoure el canvi. Volem seguir portant la veu del carrer a la institució, acompanyant els barris, avançant cap a una Manresa on es posin al centre les necessitats de totes les manresanes. És urgent deixar de prioritzar les polítiques d'aparador i les grans obres faraòniques dels darrers governs municipals. És crucial treballar per fer una vida digna per totes les manresanes, més encara en un moment de crisi econòmica, social i ecològica. No volem emmirallar-nos en altres ciutats. Volem fer una Manresa a l'alçada de la seva gent. Volem una ciutat on totes les persones ens puguem moure lliurement pels carrers, on els cotxes no tinguin la prioritat. Volem fer vida a les places i relacionar-nos entre nosaltres. Volem teixir xarxa amb les veïnes i que aquesta sigui l'eina per millorar la convivència i la cohesió social. Volem que totes les manresanes tinguin accés a un habitatge digne. S'ha acabat el temps, Roser. Hòstia. Gràcies. Josep Lluís Cavaloyes. Ens hauríeu de votar perquè des del nostre equip hem estudiat i avaluat les necessitats de Manresa i la seva... Hem avaluat les necessitats de Manresa i els seus veïns. Hem elaborat un projecte municipal per donar resposta a aquestes necessitats. Un apartat econòmic donant suport al comerç, la indústria, la restauració, l'autònom i l'emprenedor en l'àmbit social. Apostem per la gent gran amb polítiques actives i propostes assistencials incorporant podologia i perruqueria als avis i àvies que ho necessitin a casa. En un tercer apartat de seguretat i mobilitat no proposem l'ampliació de 40 places de policia local i treballar contra l'incivisme, contra els empadronaments fàcils i les ocupacions il·legals creant una oficina antiocupació. Tenim un gran projecte i tenim un bon equip. No pretenc convèncer de res amb falses expectatives que no puguin complir ni tampoc amb promeses buides de contingut. Això sí, us puc oferir el nostre compromís de treball, el nostre compromís de dedicació i esforç per tal d'aconseguir una Manresa més segura, més neta i més pròspera. Per això us demano el vot. Moltes gràcies. Fantàstic. Anjo Valentí. Sí, moltes gràcies. Un minut de reflexió és potser el que haurien de fer alguns avui aquí, després de 12 anys de govern, de fer moltes anuncis i poques realitats. El que el procés els va unir, per conveniència, Manresa els ha acabat de separar per inoperància. Els alcaldes socialistes, jo recupero el llegat dels alcaldes socialistes Cornet, Valls i Camproví, no prometré res que no pugui fer i només el que sí que prometo és que em deixaré la pell perquè Manresa sigui la ciutat que la majoria de manresans i manresans volen. Nosaltres defensarem barris nets i una Manresa endreçada. Volem que lloguer habitatges assequibles i volem també que per a tothom igualtat d'oportunitats amb prosperitat i ocupació. L'Ajuntament necessita posar-se de peus a terra i la mirada a l'horitzó, ocupar-se el dia a dia dels manresans i manresanes, recuperar l'ambició per projectes transformadors. El 28 de maig, volem obrir una nova etapa de canvi i canvi segur i útil. Recuperarem el municipalisme manresà de progrés que tothom necessita. Moltes gràcies. Anna Carol. Doncs jo vull aprofitar aquest minut per adreçar-me a tots aquells que, com jo, voleu que Manresa vagi endavant. Endavant i a l'esquerra, que progressi, que voleu una Manresa més justa, més verda i per tothom. I per això Manresa en Comú Podem som imprescindibles, perquè som l'única força realment compromesa, totalment compromesa, a construir un govern totalment progressista a la ciutat que deixi fora la dreta. Un govern que pugui treballar amb esperança i amb capacitat per barris verds i cuidats, per garantir l'accés a l'educació, la salut, l'habitatge, els serveis socials, per una energia verda i pública i per canviar la nostra mobilitat a una mobilitat sostenible amb superilles, amb carril bici i amb tramvia. Perquè Manresa progressi, perquè vagi endavant, voteu Manresa en Comú Podem. Gràcies, Anna. Joan Vila, impulsem Manresa. En primer lloc,
jo que sóc el nouvingut, agrair a tota la família i a tothom que estem fent molts esforços i estem dedicant-hi moltes hores i molt temps, i per tant els hi hem restat amb ells, que també se'l mereixen. Vull guanyar-me la confiança de Manresa pensant a llarg, com heu vist amb la quantitat de projectes que hem anat presentant, actuant a curt i, evidentment, buscant consensos. Fem política positiva, la fem amb il·lusió de girar la tendència per ser futur i ser esperança. Som l'única alternativa municipalista al govern actual. Per això, només us demano el vostre vot. Fer un canvi que il·lusiona implica la col·laboració de tots. Ha sobrat. No em fa falta. Temps de sobres. Doncs cronòmetre a zero i Marc Eloi. Molt bé, doncs només 3 anys d'alcaldia hem tret de l'oblit projectes que feia molts anys que estaven encallats, el Pont Nou, la Fàbrica Nova, el Parc Tecnològic, també hem estat per les petites coses i sobretot hem treballat, hem anat a buscar moltíssims diners, 200 milions d'euros que podrem invertir els propers 4 anys en la millora de l'espai públic, dels equipaments, del Parc del Cardener, perquè volem una ciutat més cohesionada, una ciutat més sostenible, més verda, una ciutat que sigui plena d'oportunitats i que no deixi ningú enrere. Deixem unes finances ben sanejades, l'endeutament més baix dels últims 20 anys, i els grans projectes els hem treballat amb consens. Hem plantat moltíssimes llavors, les volem seguir regant i volem fer-ho amb tots i totes vosaltres. Per això, el dia 28 de maig, us demano que voteu a Marc Eloi, us demano que voteu a Esquerra Republicana de Catalunya. Perfecte. Molt bé. Molt bé, doncs, fins aquí aquest debat. Esperem que hagi estat del vostre interès. I si s'han perdut algun tros o si els nostres candidats i candidates es volen veure, sàpiguen que a les 10 hi ha remissió a Canal Taronja Televisió. En farem més remissions, però la primera serà avui a les 10. Esperem haver-vos ajudat a decantar-vos pel dia 28 de maig. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. I gràcies, eh? Gràcies. Gràcies perquè ho heu posat molt fàcil. Gràcies.